I veient aquesta llarga cua a la plaça de Sant Corneli, podem veure que aquest any l'escudella tornarà a ser un èxit. La Bona Botifarra ha estat un any més l'encarregada d'elaborar l'escudella de la Fira de Nadal. Tot i necessitar una setmana per preparar tots els ingredients, com les verdures, el pollastre i les mandonguilles, la sopa es va esgotar en menys d'una hora, superant així els més de 1.200 plats. Sembla que la gent de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila ja s'ho esperava. Pues sí, perquè com que fa fred i cada any doncs, els 1.200 plats surten, o sigui que sí, la veritat és que hi comptàvem. No hi va haver contratemps i tot va començar a l'hora prevista, a les 8, al costat de la gran foguera de la plaça de Sant Corneli.